Si estiguéssim als anys 20, aquest camp, el del Júpiter, estaria ple. Segurament molts nens intentarien aprofitar les distraccions del vigilant per saltar la tanca i poder veure el partit. Potser el Júpiter estaria jugant contra el Barça o l'Espanyol. Des de petit he anat als camps de futbol i puc imaginar com tots els obrers, els nens i els curiosos, venien a cridar els gols del seu equip. Però em costa més imaginar que algú no estigués pendent del partit, que algú no estigués esperant els gols. Què feien els obrers al camp? Quina relació hi havia entre el barri i l'equip? Quin vincle hi havia entre els anarquistes i el Júpiter? Somni, aquí, el Júpiter. Els diumenges sí que recordo que molts diumenges no dinava per no fotre tard al Júpiter. Aquest barri tots eren del Júpiter, tots, tots. No pot ser. Que no? No, eren del Barça. O de l'Espanyol, què va? El Júpiter era molt famós, home, abans. L'únic que queda és això, el Júpiter. I ahir era aquest bar. Sí, ahir era. I aquí hi havia un fotògraf que tirava fotos pels núvols i tot això. I també estava. Fotografia Júpiter. I hi havia un arbolari per allà baix també que deia arbolari o Júpiter. Tot era Júpiter aquí. Era un espai molt solitari. Era un món solitari, aquest, eh? Fàbriques i el camp de futbol i alguns passatges que es van fer als anys 20, com el passatge dels Ciutadans. I poca cosa més, eh? No hi havia gaire cosa més. Això era els afores del Poblenou, eh? Bueno, el campo del Júpiter era un... El campo de futbol era carismático aquel lugar, ¿no? Allà la gente iba mucho y todos eran aficionados. No me gustaba el fútbol, no había ido con algún amigo, quizá, ¿no? No, con algún amigo o con alguno de allá y tal, porque, bueno... I la gent hi anava, molta gent hi anava. Cada barriada de Barcelona ha tingut un equip que s'ha identificat una mica amb el seu barri. Encara ara, tot i que, com la gent sap, el camp del Júpiter no està al Poblenou, molta gent del Poblenou, doncs, el sent seu. El seu equip és el Júpiter. I clar, al voltant estaven les xemeneies, no falla. És que hi havia moltes, eh? Moltes, moltes. Era una barriada industrial. Hi havia centres de xemeneies. Encara ja em veuràs amb aquesta foto, encara no tots són xemeneies. Tot eren fàbriques, tot eren calderes de foc. Per tant, hi havia xemeneia. Home, era un sentit de gent treballadora, un barri de treballadors. Desde el balcón de mi casa veía pasar la riada de obreros, todos vestidos con su mono azul, ¿no? Y todos como empujados por las sirenas que estaban arriba, ¿no? Decía, pues, llamando a la gente al trabajo, ¿no? Y todos pasaban con paso rápido, porque claro, no podía llegar tarde, ¿no? Y cruzaban el paso de nivel y desaparecían de mi vista. Ya se perdían ya cada uno en su fábrica, ¿no? Thank you.
nosotros llegamos aquí porque empezamos a estudiar el Poble Nou. Básicamente empezamos, supimos que aquí estaba el crisol del anarquismo en el siglo XX, ¿no? Aquí nace el movimiento anarquista en el siglo XX. Entonces, por eso empezamos a visitar este barrio y poco a poco nos fuimos enterando de todas las historias. El clima en un barri obrer a Barcelona era segur anarquista perquè, bueno, és el... ja no el sindicat, no només el sindicat, és la presència, diguem-ne, més popular entre el món obrer. Ahí trabajaba Durruti, habían otras fábricas donde también trabajaban otros de los anarquistas, casi todos vivían aquí, y por eso comenzamos a investigar qué había sido el anarquismo en este barrio. Y así llegamos al campo del Júpiter. ¿Podria ser que els anarquistes es reunissin al camp del Júpiter? No ho sé, això és que jo dubto que algú trobeu algú que s'ho pugui confirmar, eh? És molt difícil, això. Com no sigui un jugador antic, i bueno, és que han passat 70 anys, és que ni antic, eh? Si no ho sap el Culla, no ho sap ningú. En Quimet Culla va ser president durant anys i ho recorda tot sobre el Júpiter. No m'atreveixo a preguntar-li pel que busco perquè no sé com reaccionarà. Té 92 anys i una energia increïble. Quan li dic que estic estudiant al Júpiter, ja no em deixa parlar. Sí, jo vaig néixer a menys de 100 metres d'on era el camp del Júpiter, que en deien el camp Sabadries. Diuen el camp de, que era el camp de Can Sabadries. I des de llavors, ja sempre més, el Mundo Deportivo publicava a presente nota. En esta barriada se ha constituido una sociedad deportiva bajo el título Club Deportivo Júpiter, que se dedicará al fomento del fútbol, cuyo efecto ha adquirido un campo en la calle del Bat 139-223. Vaig anar demanant diaris, i que allà on trobava alguna cosa que provés del Júpiter, un poc m'ho anava copiant, i així es passava la setmana. I quan arribava el diumenge, en lloc d'anar-me al futbol, doncs em dedicava a passar-ho a màquina amb aquestes fulles. I és que 6.000 aquí de ressenyes, 6.000 estan numerades i tot, eh? Estic a 6.850 en aquest moment. A part, tots els clubs que han jugat al Júpiter, els de Barcelona, després, tots els dies de l'any, amb qui he jugat. Hi ha tots els campionats que pren part del Júpiter. Les alineacions, els jugadors que han fet, quants partits han fet. Podria ser que els anarquistes del barri es reunissin allà al camp del Júpiter? I això... no ho sé, jo no. A la meva vida, mira que d'allò, perquè ho he conegut des del barraquer del camp, que hi ha hagut al camp del Júpiter d'aquella època, no sé, no recordo mai coses d'aquestes. Pot ser, jo, si era, no crec que ho fessin públic, pim-pum-pim-pum. Hi havia un home que vivia al camp del Júpiter. Per l'Eduardo, el camp era casa seva. Tothom el recorda, i si passava alguna cosa al camp, ell ho havia de saber. La tribuna devia arribar fins aquí, més o menys, fins aquí. Entens? Llavors, a sota, meitat, diguéssim, a sota hi van fer els vestuaris de l'equip visitant, del vocal i de l'àrbit. El xamfrà aquell, hi havia el bar, hi havia la casa del barraquer, que era el que tenia la roba. El barraquer era el que es cuidava, com que no hi havia tants aquí, es cuidava de rentar la seva dona, havia de rentar la roba, n'hi havia rentadores. O sigui que havia de rentar-la a mà, havia de cosir, si és allò, o planxar, o que sigui. I ell havia d'inflar les pivotes. I aquí hi havia un home que es deia Eduard, que el que cuidava, que era el que no volia crios. Bueno, crios, xavals que teníem 10 o 12 anys, llavors. I tots saltaven per aquella banda d'allà, del carrer Esponceda, la Tàpia.
una cosa que feia és que, com a anècdota, ja, al seu temps, els partits Terrassa-Júpiter eren molt violents. Quan anàvem a jugar a Terrassa, acabaven a bufetades. Quan venia el Terrassa aquí, doncs, hasta havia sortit pistoles, m'entens, oi? Així, llavors era diferent, molt, molt diferent la cosa aquesta. I ell havia, de no, sí, havia. Pot ser que tingués alguna pistola, l'Eduardo? Ah, escolta'm. Si en tenia una, era poca cosa, se n'han de tenir dues. Sí, amb una no farà res. Tampoc havia patit l'Eduardo, el havien fet emprenyar avui. I després va tenir... Home, però... Que era que saltàvem, i ens empaitàvem amb els rocs, el cop de roc. I llavors igualment ens empaitava, i van dir a l'hòstia. Perquè la podíem posar a molts... Tot i que el Júpiter ja no és el Poble Nou, encara hi ha un bar al barri on es reuneixen cada matí antics socis. Parlen una mica de tot, recorden grans jugadors, gols mítics, xerren de mil històries... Però jo insisteixo, perquè sé que Anton em pot dir alguna cosa del que busco. Home, ei, ei, és possible, podien haver, però és que davant hi havia una seu, dels anarquistes, allà n'hi vivien, dos o tres, i per no tenir les armes a casa, les tenien allà. Però el Júpiter no hi intervenia per res. El Júpiter no hi intervenia per res. Ni ho sabien, segur. Estic als vestuaris del camp del Júpiter. Feia temps que el buscava i per fi podré parlar amb l'Agustí Guillamón. Ha escrit articles sobre l'anarquisme i, tot i que jo l'he citat aquí, no deixa de ser estrany que ens trobem als vestuaris d'un camp de futbol. Sé que m'ha d'aclarir moltes coses. Jo tinc testimonis orals que diuen que dins de la... per traslladar pistoles d'una ciutat a una altra, de Barcelona a Terrassa, les feien dins d'una pilota. En aquell món era possible, per què no? Camp de futbol era un lloc que es trobaven una vegada al diumenge, una hora i mitja, dues hores, tres hores, no sé quants equips jugaven, però és igual, al matí, i que durant la setmana no funcionava. I que estava en un descampat en què no hi havia ningú. Saltar una tàpia, amagar, no li veig cap disbarat, i si a més realment hi havia un vigilant que estava d'acord... Això no, és a dir, no recordo res, això podia dir... Si dies, que sí, diria una mentida i no... Com que no és veritat, però no t'ho puc dir, no. Ni idea. És molt possible que si, evidentment, entrevistes als, dirigents del club, diguin no. És molt possible que no sabessin res del tema, ni que s'ho imaginessin. Una altra cosa és que els treballadors que treballaven al club, dels anys 20 o 30, en un barri anarquista, fossin anarquistes i col·laboressin i fossin militants del, moviment anarquista. Los anarquistas del barrio utilizaban las pelotas de fútbol del equipo para esconder armas, ¿no? Yo creo que es una de las partes que hace que te atraiga el tema de la historia del Júpiter, ¿no? I a més em sembla que ells no crec que li donessin gaire importància, perquè et dic que això seria un moviment, entre d'altres molts, que tenien de transportar armes d'una localitat a una altra. Un altre medi més de camuflatge, no? Pensa que a vegades que hi havia registres a les cases, és segur. Per tant, si la podies amagar a la fàbrica, no l'amagaries. La millor la tenien a casa, a la nevera, la pistola. Això són ja... En amagar una cosa en un puesto que hi ha cert número de persones és d'estar una miqueta buit, no? És que la pistola Star no és gaire gran. És una pistola semiautomàtica, però petita, no gaire gran.
a part desmuntada i cap perfectament dins del volum d'una pilota de futbol. No estem parlant d'un fusell, sinó que estem parlant de pistoles, que era dins de la lluita urbana era l'adequada, la que es feia servir. Que deien tot això que estàs preguntant tu, que allò són coses que surten de les mànigues i coses que ningú, dels que queden, ningú ho sap. Home, algú potser ho sap, concretament. L'escasso i Urruti i tots aquells vint per aquests pisos de per aquí, aquestes cases de per aquí. Uh-huh. Però, clar, no anaven, si venien al camp del Júpiter, no venien a fer mitins. Eren un mes, m'entens? Podria ser muy bien, ¿eh? Podria ser muy bien. Cualquier cosa era susceptible de ser utilizada para guardar. Es que era una cuestión de defensa propia. Entre el 17 i el 23 moren 300 i pico de persones, eh? La repressió sobre el moviment obrer va ser fortíssima. S'intentava liquidar sobretot els militants i els dirigents del moviment obrer. És a dir, la gent era assassinada pels carrers. Llavors, el moviment obrer, davant d'això, la FET, els sindicatos únicos, el que van fer és intentar respondre. Per respondre s'havia d'anar armat. O sea, era una lucha de pistoleros al final, ¿no? Y en ese contexto está el Júpiter también, ¿no? Mire, aquí el 3412 és el Júpiter. Ja pot agafar aquesta caixa i portar-se-la. M'anava a dalt a una oficina i allà anava mirant. I allà vaig trobar tot el que feia referència a la suprimició dels escuts del Júpiter. La denúncia, tot el tràmit que va passar llavors. El per què, oi? Excelentíssimo senyor, tengo el honor de remitir a usted adjuntas 12 villas para cinturón en los que aparece estampado el emblema del Club Deportivo Júpiter, que resulta una clara disimulación de la bandera separatista catalana. Le ruego que se digne disponer sea recogido todo objeto para sus efectos en causa que se estudia. Dios guarde usted muchos años, 30 de abril 24, juez y autor Cristóbal Fernández. Aquest escut, tenen en compte que, com que aquí era una barriada obrera, doncs això de portar un escut que hi hagués la bandera catalana, i té un símbol, la bandera catalana i una estrella, però pues, escolta, això, llavors, aquell moment, era molt simbòlic, m'entens? Perquè el sol fet que havia sigut perseguida, ja, totes les coses perseguides després són desitjades, això és el que va passar. Quan va venir la República, la personalitat que va venir més va ser quan va venir Macià. Quan va venir Macià, sí, perquè allò és el que es va celebrar, perquè era llavors que havia canviat, no m'entens? La celebració va ser aquesta. La recuperació d'aquell escut, doncs venir Macià, posar-li amb ell, i llavors ja tothom tenia dret a tenir l'escut aquell. No ho sé, tu, això, collons, preguntes un detall. Si em preguntava si anaven noies guapes... I anaven noies guapes? Poques. Poques. Això ho sé. El dia que dius tu del Macià, aquell dia sí que hi havia dones. Van venir molts amb la senyora per la foto, per sortir de la foto. Ara, entre mig dels que hi ha allà, si hi havia el Durruti que dius tu, tu busca-ho. Había muchos grupos de acción, o sea, el grupo Nosotros es el más conocido, pero había muchísimos más, o sea, no era el único. Este grupo se destacó porque, bueno, estaba Durruti y estaba muy bien organizado, de hecho aquí tenían su cuartel general, aquí funcionaban como grupo. Nosotros, el grupo de Durruti, se había dedicado mucho tiempo a
acaparar armas, a tener armas, en el caso que viniera este golpe de Estado que todo el mundo sabía que iba a llegar. Se salten armerías, se salten barcos, perquè tots els barcos tenen un parell o tres de fusells, i la gran preocupació del moment és sobretot les armes, no? En Barcelona había bombas a cada momento. Había gente que bueno, no se podía vivir, ¿no? Entonces fue cuando Franco dijo, esto se ha terminado y se acabó y vamos a poner el orden aquí. Empezaron a sonar las sirenas, esas famosas sirenas que perseguían a los obreros debajo de mi balcón cuando iban a trabajar a las fábricas, ¿no? Pues ese día empezaron a sonar más temprano. Y estuvieron tres días sonando las sirenas, sin parar. Y que todas las sirenas de las fábricas de un barrio como este, que estaba plagado, empezaran a sonar al mismo tiempo, tenía que ser un sonido ensordecedor, ¿no? Vamos, si no cogías el arma, algo tenías que hacer, ¿no? Porque era brutal. Yo nada más de imaginarlo pienso que es alucinante escucharlas todas insistentemente. Las sirenas de las fábricas, un diumenge, van començar a tocar, dient que havies començat la insurrecció. Tot això era una preparació prèvia, evidentment. El lloc de trobada pues, havia sigut la tribuna de fusta que hi havia al carrer Lope de Vega del camp del Júpiter. La gran quantitat d'armes que tot el barri es van concentrar allà era evident que un lloc que evidentment que era públic i que no podien acusar a Fulanito Mangarito, un lloc adient era la tribuna del Júpiter. Porque si no, ¿para qué el lloc de trobada? Entonces, claro, si tú ya tienes en el barrio, ¿no?, un equipo de fútbol que ya está implicado los años antes en ese tipo de posiciones, pues es normal que ese día, cuando suenan las alarmas, pues se convocan allí, ¿no? Está todo ya, viene dado, ¿no? Després de la Guerra Civil, el Júpiter va ser acusat de col·laborar amb el bàndol republicà. L'escut va ser prohibit una altra vegada. Va perdre també el nom i el seu camp al Poblenou. Després de molts anys, el club va recuperar el nom i l'escut. El Júpiter ara és un barri veí, però per la gent gran encara continua massa lluny del Poblenou. Puc imaginar com tots els obrers i els nens venien a cridar els gols del seu equip. Visual, ¿no? Ya lo lees y ya te estás imaginando la película, ¿no? O sea, además vestidos de fútbol en los años 20, ¿no? Allí descargando y cargando el camión con maletas y las pelotas y pensando que alguien va allí y les monta las armas. Bueno, no sé, tiene ese componente como bastante, casi de novela, ¿no? Está bien, fotografía, desde el punto de vista cinematográfico, para hacer una película está bien eso. Ahora, si el dato es cierto, mejor que mejor, ¿no? Y si no es cierto, no importa, ¿eh? Desde el momento que sale en una película, aquello es verdad.